vaig escriure uns versos inspirats en Santa Teresa, no t'ho perdis, perquè vaig anar a una escola de monges, que eren d'una nena que volia un món millor. I eren patètics, però és que tenia 7 anyets. Aquella chiquilla que va por el Prado va buscando un mundo mejor. Portava una faldilleta i ho vaig recitar al cole, al teatre del cole. Mira, un personatge que em fascina és el Walter Benjamin, però he agafat el Walter Benjamin diverses vegades i és tan complexa que no aconsegueixo escriure aquesta novel·la. Llavors, és aquest. En tinc moltíssims, però és la Wisława Szymborska, que va ser Premi Nobel, però perquè té poemes meravellosos, per exemple, dedicats a les converses amb una roca, amb una pedra, que em fascinen. Tots els personatges, però els de les amistades peligroses, la veritat és que m'encanten. Vull dir, voldria fer-me amiga d'ells. Tinc una mania molt senzilla, molt concreta, que és que tinc un caixonet amb terra mallorquina. Llavors, quan estic escrivint, me'l poso als peus i llavors escric com millor.